Bona tarda, honorable conseller, honorables consellers, autoritats, amigues i amics. Com diria un pescador del meu poble, ens ha tocat el pitjor palangre, perquè ens fan parlar de modernitat i crisi. De fet, portem 200 anys parlant del que és la modernitat i portem, jo crec, hi ha moltes hores parlant de què és la crisi i els savis no es posen d'acord en la naturalesa de la mateixa. De totes maneres, sabem, diuen els savis, que és una crisi sense precedents. Ho acceptem, de tota manera hem de dir, i amb aquest estil telegràfic que m'obliga l'amic Juliana, tipus piulada, diré que de tota manera segurament és cert, però no hi ha res de nou sota el sol, que deien també els antics. Per tant, me n'he anat a les primeres jornades que es van fer de reflexió i he vist què es va dir. I en aquella època, justament, quan es havia convocat per primer cop això, el bon amic i enyorat Jaume Lorés va divulgar i va fer córrer el concepte de cultura de la crisi, que d'altres persones a Catalunya també van utilitzar aquells anys. Per tant, tornem a parlar de la cultura de la crisi molts anys després. Ara hi ha una cultura de la crisi nova, diferent. L'any 1983, el Jaume Lorés, en una conferència el 30 de novembre a l'Ateneu, va establir que aquesta cultura de la crisi a Catalunya era especialment dura i que significava un problema d'ordre econòmic, com ara, un problema d'ordre tecnològic, com ara, i un problema també vinculat al desarrelament de l'individu, com ara, d'identitat, en diríem en termes contemporanis. Ras i curt, la cultura de la crisi era una manera de parlar del que també se'n va dir després el fenomen postmodern i que en escala local el que venia a incidir també era amb la recuperació democràtica i de la mateixa autonomia. El Lluís Duc, un sociòleg important i monjo de Montserrat, ho ha resumit perfectament. Ell parla de l'encongiment i la devaluació de les estructures d'acollida. La primera, la família, la codescendència, és a dir, la primera fractura és la família. La segona és el que anomena la ciutat, dins on trobem l'escola i organitzacions tradicionals de socialització com els partits i els sindicats. En aquest cas parlaríem de la corresidència. I finalment ell parla de la religió, de la fractura en el món de la religió, la cotranscendència. Totes aquestes fractures juntes ens aboquen a un escenari que en els anys 80 era cert i que ara també ho és. El que ara tenim és, podríem dir, la ressaca d'aquella situació. Segons Duc, les estructures d'acollida han de transmetre el passat en el present per tal que sigui possible el futur. Això és el que fa la cultura, també. Per tant, quan això falla, el que es produeix és un bloqueig de la transmissió i també un bloqueig de la dialèctica entre tradició i canvi. Si no hi ha una dialèctica efectiva entre tradició i canvi, una societat no es pot interrogar sobre ella mateixa. De fet, això passava en els 80 i d'alguna manera passa ara també. Jaume Lorés en aquells temps exigia, parlant de tot això, més pluralisme, perquè dins aquesta cultura de la crisi, deia literalment, han de poder expressar-se totes les famílies culturals. Deia ell, la conservadora, la progressista, l'obrera, la catòlica, l'empresarial, totes estan en crisi. Alterant les categories i posant i endevinant què vol dir avui en dia ser conservador i què és el conservador avui, jo crec que té molt de valor encara fer-nos la mateixa pregunta que es feia en Jaume Lorés. És a dir, si tenim realment el pluralisme que necessitem per fer aquesta revisió com a societat a través de la cultura. Jo ja avanço que crec que no el tenim suficient, el podem eixamplar. Aquella crisi, la dels 80, venia marcada per l'atur, ara també, i venia marcada encara pel que eren les acaballes, les escorrialles de la Guerra Freda, la gran por a l'enfrontament. Ara ja no tenim la Guerra Freda, ara les pors són unes altres. Seguim tenint l'atur i la Guerra Freda i la por a l'explosió nuclear ha estat transformada per la por a que tot el planeta esdevingui una bomba. Tota la teoria de l'apocalipsi, diguem, de l'escalfament global, etc. Per tant, també una situació paral·lela. I entro en el punt nuclear i amb això vaig enllestint, abans que em tregui la targeta vermella l'Enric. Aquella etapa dels 80 venia definida, així ho deia també en Jaume Lorés i d'altres, per una atracció gran cap al nihilisme. El nihilisme com a sortida. Era segurament un resultat propi de la postmodernitat. La postmodernitat significava la fi dels grans relats que havien ordenat el debat en el món durant els últims
60 o 70 anys, i per tant el nihilisme era una sortida possible. Ara també hi ha un cert nihilisme, però em faré una distinció, i ara ja no cito un Lorès, sinó que em llenço a la piscina. Crec que el nihilisme d'ara no neix de la crisi dels grans relats, sinó neix de l'intent de recuperar i adaptar justament antigues faules, antigues doctrines religioses i polítiques, i fent, si se'm permet la imatge, el que molts joves de l'àrea metropolitana de Barcelona i de moltes ciutats del món fan, tunejar. Tunejar la ideologia, tunejar la religió. Estem en un tuning, en un nihilisme del tuning. El primer nihilisme, els dels 80, era de fugida i ara ens trobem en un nihilisme d'arribada. El primer nihilisme dels anys 80 era llibertari i individualista, perquè trencava la camisa estatal, i el d'ara té a vegades, no sempre, però a vegades té caires totalitaris i clarament col·lectivistes. Als anys 80 s'enfonsava l'horitzó de les utopies fracassades, mentre avui el que hi ha és un enyor, una nostàlgia, si se'm permet, de certs dogmes i d'un retorn a un món a vegades que em podria semblar un món paleolític, immediatista, fàcil. En aquell moment es volien als anys 80 menys estat, ho deien els neoconservadors i ho deien també els que venien de la tradició de l'esquerra, i ara en canvi es reclama que tot sigui públic, perquè els mercats ens amenacen i sembla que ens hem d'aferrar a aquella taula de salvació. Un comentarista barceloní, que no era en Lorès, va escriure en aquell moment, cito, «Entender la cultura en estos términos es realmente pasar de una cultura de Estado a una cultura de libertad». Ho subscric. La paradoxa, però, si m'ho permeten, és que no pocs dels que pensaven això van esdevenir una dècada més tard, dels anys 80, és a dir, en els 90, gestors oficials de la cultura dirigida des de les administracions. Paradoxa. Acabo. Als anys 80 també hi havia inseguretat com ara. Recordeu que es van donar reconversions duríssimes a Catalunya, al món tèxtil, per exemple, al món de la metal·lúrgia i la siderúrgia de tot Espanya, i a la vegada que es feia això hi havia una gran inquietud i curiositat per les tecnologies. Avui les inseguretats es mantenen, però en canvi les tecnologies s'han vist ja com, amb entusiasme, com aliades possibles, no només per a l'oci, sinó també per imaginar espais nous en la conversa social.